Ainhoa Machí ens explica com està funcionant tot. Ainhoa, quan vulguis. Efectivament, perquè el mes de desembre és el mes solidari per excel·lència. I així, al Banc d'Aliments de Castelló estan tinguent un pic de feina. Però perquè ens expliqui millor tot això i tota aquesta logística, tenim un voluntari, Ramon. Ramon, conta'ns, com funcioneu? Hola, pues nosaltres és molt senzill. Nosaltres des del Banc d'Aliments estem funcionant per diverses campanyes principalment, que és com la campanya del Gran Recapte, que fem nosaltres, la gran recollida d'ara de novembre, també fem la campanya que serà el maig de l'Operació Kilo i a més que tenim col·laboracions en entitats i tenim col·laboracions també en empreses privades que ens poden donar, com per exemple pues, la tomata que tenim així, com per exemple també arròs i pues, així tenim també sardines, tenim caldos, tenim també oli, tenim també una donació que tenim també d'orxata. Tot això són productes secs, però també teniu productes frescos. També nosaltres dia a dia entren productes frescs i tornen a eixir el mateix dia perquè això té que tindre una celeritat, com podem tindre així, per exemple, que tenim encisams, tenim queraguilles, tenim també una sèrie de carn, peix, carn i peix, i tot això pues, també és dia a dia. Això és molt important, el tindre l'agilitat per a que les entitats vinguen expressament, perquè nosaltres preparem els lots i les entitats venen. Preparem els lots com, per exemple, este lot que tenim així, que nosaltres ja està preparat per a que vingui l'entitat a replegar-lo i a partir d'ahí pues, nosaltres ja li carreguem a l'entitat i ella és la que s'encarrega de repartir els aliments. I sou molts voluntaris? Nosaltres tenim una mitja de 12 voluntaris així al dia. Però sempre és important que vinga més gent. Home, lògicament, perquè tenim en compte que nosaltres, els voluntaris, tenim molt de treball així i tenen que tindre una rotació. Entonces sí que estem sempre necessitats d'aquest voluntariat que nosaltres tan agraïm. Moltíssimes gràcies, Ramon. I nosaltres, des de Som de Casa, volem animar a la gent tant a que doni aliments com a que es faça voluntària per a que tots aquells que ho necessiten passen el millor Nadal possible.